El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha confirmat la condemna de 23 anys de presó per l'home acusat d'asfixiar la seva dona en paper film l'abril del 2021 a Manresa i de fer-ho amb traïdoria i acarnissament. D'aquesta manera, la sala d'apel·lacions del TCJ rebutja el recurs que va presentar la defensa de l'acusat. El judici es va celebrar el setembre del 23 amb jurat popular, que per unanimitat va declarar l'acusat culpable. Unes setmanes més tard, l'Audiència de Barcelona va ratificar la declaració de culpabilitat i va considerar que l'acusat no tenia afectades les seves capacitats cognitives i que havia planificat la mort dies abans. L'home també ha d'indemnitzar amb 200.000 euros a cada filla i amb 140.000 euros als pares de la víctima. La sentència que va dictar l'Audiència de Barcelona l'octubre de 2023 no era ferma i l'acusat la va recórrer al TCJ. Ara els magistrats que formen part de la secció d'apel·lació penal del Tribunal Superior de Justícia han decidit rebutjar l'apel·lació de l'acusat i han confirmat tots els punts de la sentència. En el seu recurs, la defensa de l'acusat reclamava que s'havia d'aplicar de forma indeguda la circumstància agreujant de traïdoria i de carnissament. També criticaven que no hi havia prou proves de càrrec per tenir en compte l'agreujament de discriminació per raó de gènere. Al mateix temps, demanaven que s'apliqués l'atenuant d'estat passional i obcecació que va ser rebutjat pel tribunal. En el recurs també manifestaven que hi havia un error manifest en la redacció de la sentència i una falta de legitimació de l'acusació popular exercida per l'Ajuntament de Manresa. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha rebutjat totes les apel·lacions.